Lluc Lelsa, soc la professora del curs de dibuix i pintura que fem aquí al curs de l'entitat municipal de Vall d'Oreig, i el curs és els dilluns, de 9:15 a 12:15, són 3 hores, i fem una miqueta de tot, tant com una mica, comencem per una base de dibuix, que treballem llapis, carbonet, diferents tècniques, una miqueta de proporcions, perspectives, volums, per acabar doncs, fent un pas al color i acabar treballant en pintura amb oli. Entre el pas del dibuix i l'oli treballem també pastel per començar a fer una mica la teoria del color i que la gent vagi començant a saber controlar el color per després utilitzar-lo amb la pintura. Hi ha tant a nivell inicial com gent que porta més temps doncs, ja dibuixant i que té una certa experiència i que no és el primer cop que agafen uns pinzells, no? Però de cara a l'any que ve seran 2 dies de taller. Els dilluns serà un nivell ja més avançat, de gent doncs, que ja porta 3 anys venint o gent que ja ha fet carreres relacionades amb el món de l'art o que té experiència doncs, personal. I els dimecres serà un grup inicial on ens centrarem més en una base que tingui una bona base de dibuix, perquè clar, per començar a pintar també has de tenir una bona base de dibuix. Llavors així repartirem millor una miqueta els dos nivells. Dimecres a la tarda, el que fem és de 5:30 a 7, fem el taller de nens d'expressió plàstica, que fem una miqueta de tot. Fan dibuix, pintura, però també fan paper maixé, fem fang, fem coses amb volum, de retallar, d'enganxar. És una miqueta doncs, fer un taller on puguin deixar una miqueta volar la seva imaginació i potenciar la creativitat de cada nen. No? Diferents edats, anem treballant una miqueta perquè els nens doncs, vagin, bueno, es vagin divertint i a més doncs, vagin creant potenciant la seva imaginació i divertir-se.